Jo crec que és important haver guanyat les eleccions, en primer lloc. En segon lloc, haver-les guanyat a totes i cadascuna dels col·legis electorals i a 36 de les 37 taules electorals. Per tant, això vol dir que hem guanyat de manera majoritària arreu. De fet, hem tingut 8 regidors, la segona força política n'ha tingut 4, per tant, la victòria ha estat, jo crec que de manera ampla i clara. Des del primer moment, nosaltres vam entaular negociacions just després de les eleccions amb Esquerra Republicana de Catalunya, ens vam asseure en tres ocasions, vam anar polint i treballant en positiu, agafant el seu programa electoral, el nostre, vam veure que hi havia un 90% de coincidències, per tant, el que hem fet és marcar-nos unes fites, una d'elles és redactar aquest pla d'actuació municipal, que a més vam portar al ple perquè volem que sigui totalment transparent i que el conegui tothom i que a més després se'n faci el seguiment. El mes d'octubre, en el ple del mes d'octubre, hem de portar a aprovació aquest pla d'actuació municipal amb tota una sèrie d'actuacions que hem de fer, ha de ser el nostre full de ruta pels propers 4 anys i a més en farem el seguiment. Ens vam reunir una sola i única ocasió amb el Partit Socialista per veure si també volien sumar-se en aquest govern, doncs que volíem també tenir la mà estesa i que quantes més forces polítiques que evidentment tinguessin un full de ruta semblant i que a més fos compatible, doncs poguéssim compartir govern. El Partit Socialista d'entrada ens va dir que ja ells tenien o valoraven altres opcions, respectable, il·lícit i legítim, i nosaltres finalment vam tancar un acord amb Esquerra Republicana de Catalunya. Doncs miri, estem acabant una obra importantíssima, que per a nosaltres és molt important, que és un pàrquing a l'Hospital Comarcal de Martorell. És una cosa llargament demanada. Nosaltres tenim un hospital comarcal que donem abast no només a la gent de Martorell, sinó a tota la gent del Baix Llobregat Nord, i teníem una dificultat de mobilitat per la mobilitat que generava el propi equipament. Bé, això és una obra que vam començar en el mandat anterior, però que hem d'acabar en els propers mesos. Per tant, és una obra molt esperada, és un aparcament de 213 places públiques i gratuïtes, i això és important perquè no hi ha gaire hospitals que tinguin aparcaments, n'hi ha molts d'hospitals, però que siguin públics i gratuïts no n'hi ha gaires. I és una obra municipal que hem reprès i hem d'acabar, en 2 mesos hem de tenir aquesta obra enllestida, i això millorarà molt la mobilitat, no només de l'hospital, sinó d'aquella zona, que és una zona on hi ha molts equipaments públics i que generen els propis equipaments una mobilitat. I això és una de les primeres accions que farà aquest nou govern, és acabar, inaugurar i posar en funcionament aquest nou aparcament. També hem iniciat unes obres, que són les obres de l'enllaç entre la xarxa urbana i el que és la carretera de Gelida, la C243, que amb un conveni amb la Diputació, que havíem ja signat, hem posat en marxa, hem començat en aquest mandat aquesta obra, tenim una durada d'obra de 3 mesos i el que pretenem és fer un enllaç i a més urbanitzar l'entrada de Martorell, una de les entrades que jo crec que era de les menys dignificades que teníem. Ens hem dedicat a dignificar totes les entrades de Martorell i aquesta és probablement la que ens restava pendent i amb aquesta obra també dignifiquem. Per tant, hem engegat treballant, que és com han d'engegar els governs, i a més ficant-nos d'acord amb el nostre soci en el full de ruta conjunt, que tenim bastant clar, i també ens hem emplaçat per fer un pla d'actuació municipal i que el portarem al ple i l'aprovarem. No em puc avançar perquè el que hem fet és, a través del darrer ple, nomenar els membres de la comissió redactora d'aquest pla d'actuació municipal que portarem a votació, a consideració del plenari el mes d'octubre. Per fer inversions hem de veure dels recursos que disposem, és a dir, hem d'elaborar el pressupost municipal de l'any 2016, perquè l'any 2015 ja hi ha un pressupost d'inversions determinat, per tant hem de veure de què disposem per poder fer inversions l'any 2016. En tot cas, seguirem la millora i la transformació de Martorell. Això és la nostra petjada. Esquerra també té intenció, és a dir, el govern, tant Convergència com Esquerra, volem seguir transformant per millorar aquest municipi, tant des d'un punt de vista urbà com des del punt de vista social com des del punt de vista del teixit associatiu, que són els 3 grans eixos que a més plenament coincidim amb la millora. S'està urbanitzant, és a dir, això ja s'està executant, és a dir, no està ni en fase ni de planificació ni de licitació, sinó que s'està executant. Això s'està executant i en qüestió de mig any a 8 mesos, tindrem el polígon logístic en funcionament i estarem construint les naus, o s'estaran construint les naus per ubicar-hi noves empreses i, per tant, això generarà nova ocupació. Ens consta que ja hi ha peticions d'empreses per ubicar-se en aquest polígon logístic
i en funció de com vagi l'economia doncs tindrà una més ràpida o més lenta implantació. El projecte de parc fluvial estem avui en fase de redacció, és a dir, estem redactant el projecte de parc fluvial i el que sí podem dir és que en qüestió d'un any a 2 anys tindrem el parc fluvial fet a Martorell, perquè és una de les qüestions que preocupen a Esquerra i preocupen a Convergència, d'aquelles que us deia que són coincidents i que estaran al nostre pla d'actuació municipal. Si pogués resoldre l'ocupació sense cap mena de dubte, és a dir, no només el municipi, el país, nosaltres tenim una lacra que és les conseqüències d'una crisi econòmica ferotge que ha estat la desocupació. Jo li puc dir que l'alcalde de Martorell guanya 21.700 euros bruts a l'any, aquesta quantitat bruta dividida en 14 pagues. Això, si vostè fa la xifra, i la retenció i la seguretat social, doncs dona una nòmina de 1.140 euros al mes. Digui'm si hi ha un alcalde d'un municipi del Baix Llobregat de més de 25.000 habitants que tingui una remuneració més baixa que aquesta. No n'hi ha cap. No n'hi ha cap. I ho hem comprovat. I a més nosaltres sempre hem estat austers amb aquests temes. I el cost del govern d'aquest mandat en l'anterior ha reduït un 11%. En canvi, el cost dels regidors de l'oposició han augmentat un 7%. Fins al punt que hi haurà algun regidor de l'oposició, que ells tenen la seva remuneració en funció de les assistències, algun o alguna regidora de l'oposició que podrà arribar a tenir una remuneració fins i tot superior a algun dels regidors amb dedicació. Imagini's vostè la demagògia. I això, evidentment, com que tothom és lliure de publicar per nosaltres, que a més farem gala en aquest mandat, perquè així ens ho demana la ciutadania de la transparència, nosaltres publicarem les nòmines dels regidors, tant els de govern com les remuneracions dels regidors de l'oposició. I algú potser s'endurà alguna sorpresa. Però el que li puc garantir és que som el govern més low cost de tot el Baix Llobregat. I això és així, i això és molt senzill. Un pot entrar a la web de cada ajuntament i veure què cobra el seu alcalde o els regidors en dedicació i què cobren els regidors de l'oposició. El Salvador Esteve ha sigut cap de llista amb 7 d'aquestes 8, per tant jo només he estat cap de llista amb una. El Salvador Esteve ho he explicat sempre que em doneu l'oportunitat de parlar d'ell, jo sempre dic que ha sigut i serà el millor alcalde que ha tingut mai Martorell, n'estic convençut. Ha estat un excel·lent alcalde, per mi ha estat un mestre, jo he estat 12 anys al seu costat, n'he après molt, moltíssim, i a més li agrairé sempre el servei que ha prestat al seu poble i al seu país. Ha estat un gran polític, ha estat un gran mestre i ha estat un gran alcalde. Que hi hagi feina per tothom. Aquest és el desig que jo crec que tots els governants i responsables polítics d'aquest país, amb indiferència de que siguin d'un color polític o d'un altre, voldríem que tothom tingués feina. Això és la plena ocupació, o com a mínim tenir una molt millor ocupació de la que tenim ara. Li he repetit abans, la gran lacra d'aquests moments és la desocupació. I hem de lluitar tots, amb totes les eines que tinguem, per intentar posar les condicions perquè l'economia flueixi, perquè les empreses es puguin instal·lar, perquè les empreses tornin a créixer i tornin a contractar personal, tornin a contractar persones. Això és el meu desig seria aquest.